Daniel Sánchez, vaig a tercer de primària. Jo em dic Pol Tristany i vaig a la classe de tercer. Em dic Judit Pilar, vaig a tercer de primària. I jo em dic Carina Pavón i vaig a la classe de tercer. Vam agafar l'autocar i vam marxar cap a Sarrià. Vam sortir de plaça Artós cap al carrer Major i allà ja va haver com un seguit de proves que ens posaven. Em van donar llapis i goma perquè escrivia i com una cartolina amb 28 proves, amb 29, i tu anaves llegint tot el carrer Major i fes coses. I cada grup portava una motxilla gran i una petita i una càmera de fer fotos. Perquè hi havia unes proves que demanaven fer fotos i fer un dibuix. Hi havia un nen que llegia i tot el que llegia era el guia, era com a la guia. I els altres el seguien i anaven fent fotos, escrivien. Llavors havien d'anar trobant farmàcies. Botigues de roba, botigues de menjar. I després vam començar a veure que havíem de trobar carrerons petits, passatges. Bueno, vam començar a la plaça Artós i vam anar pujant per al carrer Major de Sarrià i vam anar a la plaça de Sant Vicenç i hi havia moltes proves que teníem que descriure la plaça o el carrer, quines tendes hi havia, però no hi havia mapa. Et tenies que situar tu amb els cartells que et posa al carrer Major, a la plaça Major, a la plaça del Roser. Mirant els cartells del nom del carrer. Costava bastant situar-se en el lloc i a mi la prova que no vam poder fer al nostre grup va ser a trobar el carrer Menor de Sarrià. I havíem de trobar el carrer Menor de Sarrià i ens va costar molt perquè era més que una limusina de Nova York. Crec que baixant de la plaça de l'església vas baixant i a l'esquerra tens el carrer Menor de Sarrià. Una senyora no estava al carrer Menor perquè no el trobaven i era molt difícil. En comptes de demanar-li ajuda o el vam demanar a una senyora i ens va dir que... Anar a preguntar al Bar Tomàs quin era la seva especialitat i quin tipus de gent venia a menjar. Que venia gent de tots els tipus, la seva especialitat eren les patates braves i el dia que estava més ple era el dimarts. El dimarts i el dissabte al matí. Entrar a l'església, un altre d'anar a la plaça de Sant Vicenç, a descriure o en un altre carrer a descriure com eren les cases antigues i les noves, fer-li fotografies. Vam aprendre Moltes coses sobre les cases noves i cases velles, descriure cases, veure com eren i a l'escola, abans de fer la gincama, també vam veure com unes fotos que, per exemple, la Vella Conxita, que era una casa vella de fa molts anys, vam aprendre moltes coses perquè vam aprendre que les d'ara no estan molt decorades i les d'abans de segle XX estaven molt decorades. que les antigues eren amb més detalls i les d'ara són més senzilles. Vam pujar pel carrer Avius Ultra i una senyora ens va convidar a entrar a la seva floristeria i després una de les proves era picar una casa que estava davant de la floristeria, picar una porta negra. Trucar a una porta a veure qui eren i si sabien que era si sabien que existia l'escola Sant Gregori. Preguntar que si coneixien l'escola Sant Gregori i ens van dir que sí i que era molt full de temps. Vam entrar al Foix de Sarrià, també vam anar... Què és el Foix de Sarrià? És una pastisseria de JB Foix. També tenim que llegir la poesia. Hem de trobar una placeta que es deia Plaça de
placeta de Sant Gaietà. Placeta? De Sant Gaietà. Estava davant del mercat, també teníem que anar a la plaça de Sant Vicenç i descobrir les cases, la plaça de la vila, que era la placeta on estava l'Ajuntament, i aleshores vam entrar a l'Ajuntament a preguntar quin era el seu fundar i el nostre grup es va fer una foto amb els gegants. I nosaltres també vam anar a la plaça del Consell de la Vila, però en lloc d'entrar a l'Ajuntament per veure quan es van fundar, vam enganxar-nos a la paret i es veia a quin any s'havia fundat. Que en el carrer Major de Sarrià, o en un carrer que està al costat de la plaça Tos, hem buscat quin senyal ens indicava que era un carrer de vianants peatonal. Quan el senyal és de color blau és que no es pot fer. Quan el senyal és una rodona vermella, el que hi hagi dins d'aquella rodona està prohibit fer. Prohibit jugar a pilota, aleshores hi havia un cercle vermell amb el fons blau i hi havia un nen jugant a pilota i això havia de dir que no es podia fer. Un senyal amb un nen que té una pilota i un senyal al costat i un cotxe que ve i darrere una casa. Un senyal que era que la terra canviava i que els cotxes baixen. No, anava amb un professor. Però era així. No molt, o sigui... Només venien amb nosaltres per si que ella no ens feia mal i va també ser per no tenir- controlar-nos. I vam aprendre coses de les cases, bastantes, i també carrers que no coneixíem, places que algunes clàssiques que coneixem, però la majoria no. Vam aprendre una mica a guiar-nos pels carrers sense mapa. Quan tu vas a les cases pels teus pares et diuen és per aquí, en canvi allà el professor només ens ajudava si no trobàvem, però ja ho havíem buscat molt i ho fèiem sols. Va ser divertida i el grup era molt guai, la professora també, i una prova que em va agradar va ser la d'Albert Tomàs i la d'entrar a la porta a preguntar si coneixien l'escola de Sant Gregori i també que entrar a la placeta del Roser com no recordo com es deia, del Gaietà, que era petiteta, amb moltes flors i que hi havia una senyora que ens va donar flors i li vam regalar a la Berta i ens va ensenyar un arbre molt bonic. Jugant també es poden aprendre moltes coses. Va ser molt divertida, buscar els carrers, molt entretinguda i també perquè vam aprendre moltes coses.